Hola, sóc la Carme. Sóc aquí per desitjar un bon Nadal a tota la família de TMB i també per animar-vos a participar en algunes activitats que estem preparant. Primer de tot, demaneu un desig i graveu-lo en vídeo. Podeu desitjar el que vulgueu, sempre que estigui relacionat amb TMB, és clar. Envieu els vídeos a aquesta adreça. I els dos que siguin més creatius guanyaran un sopar per tota la família servit a casa per Nadal o per Cap d'Any. Aquest Nadal ens mereixem que els nostres desitjos es compleixin. Fem entre tots un Nadal.